Salutacions cordials, motors a punt, semàfors en marxa, posant primera i arranca dalt i gas. Han passat una estona amb Albert Coll, destacat pilot de karting a les files de l'equip All Racing School, el gran debut al campionat balear de la categoria reina, la KZ, les seves experiències a la fàbrica suïssa de Swiss Harleys i els plans de futur que li aguarden seran alguns dels temes que analitzarem amb un pilot que promet molt. El programa d'avui va sobre la benzina fresca del nostre motor perquè les dues rodes els joves també es pitgen fort. Un exemple és Joan Mir, que enguany ha finalitzat el top 10 de l'exigent Red Bull Rookies Cup, la competició que va donar a conèixer grans campions com Lluís Salom. Joan ens analitzarà un curs en el que ha anat a més i ha finalitzat amb bon regust. I per suposat, avui tampoc no faltaran els concursos dalt i gas amb nous desafiaments i premis que volen agrair el seguiment i suport cap al programa. Si voleu millorar la vostra habilitat al volant o volar amb cars de darrera generació, pareu atenció en els nostres reptes. Optimisme, esperança i un talent per explotar dialoguen per fer d'Albert Coll una de les grans promeses de l'automobilisme de les illes. Amb la majoria d'edat recent estrenada, competeix al Campionat Balear de Karts a la màxima categoria, la KZ, un territori innovador però en el que se sent ben còmode i on ha sumat grans resultats aquesta temporada. No us estranyi, doncs, que la prestigiosa marca Swiss Harleys l'hagi acollit sota la seva tutela a través de l'equip All Sports Racing School. Els plans per a ells són grans. Per a que vos façeu una idea, el pilot mallorquí ha visitat el santuari de l'escuderia, la seva fàbrica ubicada a Lis, a Suïssa, on Albert ha comprovat que la precisió del país centreeuropeu no és un tòpic i ha vist els darrers avanços amb motors i xassis d'unes màquines de les quals destaca la seva ductilitat. En un principi ja el xassis Swiss Harleys, de per si un xassis estàndard, que ven arreglat ja normal, ja és molt fàcil de poder traçar les curves, el pas per curves molt ràpid, i ja de per si no necessites fer molt d'arreglatge especial, però, per exemple, coses bàsiques com canviar l'eix de darrere, un més tou o més dur, i molt poques coses. Analitzar i corregir les múltiples variables que presenta el pilotatge en karts, considerats per molts el bressol per fites més altes, té Albert Coll una veu autoritzada. Suma quasi una dècada a les pistes i és tricampió de Balears. A més, a nivell nacional ha participat a Copes Monomarca i a la Copa Rotax. Ara, mentre no deixa de depurar el seu talent en els karts, el pilot d'All Sports pensa a gran escala. Ja s'ha atrevit a rodar pel Ren Arena amb el KTM X-Bow i amb qualsevol jogueta que li pugui proporcionar All Sports. Fa uns mesos, l'equip All Sports va tenir l'opció de dur aquí un Mercedes-Benz SLS GT3 i la veritat és que és un cotxe amb una brutalitat de potència i va ser genial poder provar aquest cotxe. Ells m'han ensenyat tot el que té adaptat a la part de dins per carreres de resistència de 12 hores, que és per el que utilitzen aquest cotxe. I bé, vam tenir l'oportunitat de provar-lo i la veritat és que va ser la millor opció que he tingut dins de l'automobilisme. Igual que el KTM X-Bow, també una de les coses millors que he provat.
I no ha d'anar massa enfora per trobar un mestre perfecte que li ensenyi a dominar aquesta muntura, perquè tot un bicampió de l'SKTM X-Bow Battle, com és el germànic Sebastián Grunert, el té com a deixeble. Amb els seus consells serà més fàcil seguir un camí que ja sembla marcat, tot i que la situació és complicada, quan una porta es tanca, s'obre una finestra. Cada vegada és més complicat arribar a dins la Fórmula 1 si no és amb patrocinadors que estan molt darrere de tu i estan ajudant tot el rato. L'opció més fàcil per arribar a Fórmula 1 és a través dels fórmules F3, campionats de Fórmula Renault, tots aquests. És l'opció més fàcil per arribar a la Fórmula 1, però clar, no tots els pilots poden optar a arribar allà. Necessites poder córrer amb altres coses si vols seguir en aquest món, com són els campionats de GTs, els campionats de turisme, els campionats del món de turisme, per exemple. Estan ara mateix molt bé, on pilots molt joves que fa 2 anys estaven en karting, ara mateix estan allà guanyant carreres. Ser un flamant pilot de grans turismes és el dorado al que aspira Albert Coll, mentre recorre les instal·lacions del traçat Llucmajorer o cerca la darrera peça a millorar dins la tenda Sweet Harleys del Ren Arena. Però amb 18 anys té tot el futur per endavant. Més val fer un aterratge progressiu. La idea és anar cada vegada formant-me més en turismes, de moment entrenant, i la idea és fer el campionat de Balears sencer, dins la categoria KZ, de karting, i possiblement que algunes proves del campionat suís, que ja que tenim l'opció de jo fer un intercanvi amb alguns pilots, jo anar a córrer carreres a Suïssa i alguns pilots de Suïssa venir a córrer carreres del campionat de Balears. Tot per no deixar de créixer i confirmar que Albert Coll és un nom a seguir de ben a prop. És hora de participar en els concursos de Dalt i Gas, que vos reportaran atractives recompenses. Si voleu tenir la màxima sensació de velocitat amb cars elèctrics de darrera generació, ara arriba el vostre moment. Gràcies a Extreme Kart podeu aconseguir unes tandes de voltes gratuïtes a les seves instal·lacions ubicades al Festival Park. La condició sine qua non és fer-vos seguidors de la pàgina de Dalt i Gas a Facebook. En aquest espai, sempre actualitzat, trobareu penjat tots els programes emesos, els millors vídeos i les imatges més espectaculars del motor. Volem agrair el vostre suport amb aquest regal. Molta sort a tots! Somriure ple de picardia, mans dissenyades per volar damunt la pista i tot el futur per endavant. Engranatges que conformen el nostre personatge d'avui, Joan Mir, l'enèsim exemple del planter de pilots illencs que no deixa de créixer i la consolidació d'una trajectòria que progressa adequadament. Amb només 16 anys, Joan forma part de l'elit de joves promeses que sota el paraigües de Red Bull volen demostrar la seva vàlua a la Red Bull Rookies Cup, una competició que es disputa 8 circuits del Mundial i en la qual el mallorquí ha finalitzat el top 10 en el seu debut. Un resultat meritori perquè aquí no hi ha protegits que valguin. Cal superar una dura selecció. Ningú no regala res per obtenir el passaport a un desafiament que per a pilots com Luis Salom ha estat l'avançala d'un aterratge exitós a la zona noble del motociclisme.
Per entrar en aquesta copa s'han necessitat fer unes proves prèvies, que és la selecció, que venen 150 pilots de tot el món i fan una final, en agafen crec que 50 o això, i de la final en elegeixen 15 o 20 pilots que són per disputar, 10 pilots per disputar la Red Bull Rookies Cup, la copa. I jo vaig ser un d'ells, gràcies a mi. Siguin per motius divins o humans, el cert és que Joan ha millorat de manera evident des d'un inici de temporada difícil. Traçats de categoria mundial en tots els sentits i motos amb potència brutal que feia no res, ell veia per televisió i que a més han canviat totalment enguany. L'any passat se corrien 2 temps i aquest any ha estat el primer any amb 4 temps i les motos la veritat és que són més fàcils de dur que una 2 temps perquè són més progressives, les 4 temps, són més fàcils de dur, entre cometes, però també, com és el primer any, encara no les tenen del tot evolucionades 100% i són un poc difícils encara. Molts de factors complicaren el bateig de Joan Mir a la competició estrella en quant a la forja de talent per nodrir el Mundial de Motociclisme. Cada un dels grans premis de la Red Bull Rookies Cup està format per una sessió de classificació i 2 curses, 3 oportunitats de lluïment i de poder gaudir damunt motos privilegiades a traçats com Austin, Jerez i la Catedral d'Assen. Aquesta trilogia inicial, però, fou un petit calvari. Les primeres proves no me sentia molt a gust amb aquesta moto, però després vaig seguir evolucionant en aquesta moto i cada vegada he estat més endavant i he progressat, que això és lo bo. Creixement en pilotatge i confiança és el que necessitava aquest jove que va entrar relativament tard en aquest món, amb 10 anys, però que ha recuperat el temps de manera sobrada amb grans resultats als campionats balears i també nacionals. I el punt d'inflexió es produeix, sens dubte, a Sachsenring, on Mir qualifica 5è i firma una gran 4a posició a la segona cursa. Els bons presagis es confirmaren a un circuit el nom del qual emociona qualsevol aficionat per la seva història, Silverstone. A un dels bressols del motor, Joan Mir acaba segon. La sincronia amb la competició s'havia produït i la complicitat amb la moto anava en augment. Posen per 4 pilots un mecànic i poden agafar tots els Red Bull que vulguem. I doncs ja tenim el secret de la millora de Joan Mir i d'on li surten les ales. Bromes a banda, un dels atractius de la Red Bull Rookies Cup és que les 8 curses es disputen el mateix cap de setmana que el Gran Premi corresponent del Mundial. Això significa tenir una passarel·la d'estrelles a l'abast. Hombre, ha estat unes sensacions molt bones. Tu vas caminant per Paddock i te trobes a pilots com en Rossi, o Márquez, o Lorenzo, pilot d'aquest, i la veritat és que ho agraeixes veure tots aquests pilots, te sents molt bé. Per al Joan aficionat desapareix en posar-se el casc. Aquest és el punt final d'un procés de preparació que fuig de l'obsessió, una sensació que mai no és bona companya. Abans de cada gran premi jo el que sol fer és intentar estar el màxim, no estar 100% concentrat en la carrera perquè si no es te posa nerviós i és pitjor, fent com si no passa res. I després quan me baixa la visera i s'apaga el semàforo, pues entonces sí, ja a tot bé. I sembla que el mètode funciona perquè les 2 darreres proves de la temporada, Misano i Aragó, Mir no ha baixat de la 6a posició.
credencials que li han permès finalitzar nova, la Red Bull Rookies Cup, on ja s'ha fet un nom. Ara la Red Bull m'ha concedit un any més de poder estar amb ells. Faré aquesta copa i a menys si surt un altre campionat per fer a part de la Red Bull, no sé, ja ho veurem. El que Joan Mir vol és córrer, menjar quilòmetres i quilòmetres per fer de la seva passió un estil de vida. El talent el du a les venes, ganes li sobren. Ara vol demostrar que està preparat per a metes més altes. El rookie s'ha fet gran. Adéu. All Sport Racing School en el circuito Mallorca Ren Arena. Conduzca un Fórmula BMW. Pilote o copilote un KTM Expo. Curso de conducción deportiva y perfeccionamiento al volante. Eventos para grupos y empresas. Aprenda a manejar un car de la mano de los mejores. All Sports Racing School es distribuidor oficial de Swiss Headless. Un enclave particular y diferente para una experiencia inolvidable. Escoja el Ren Arena para celebrar cumpleaños, cenas de empresa y fiestas particulares. Combine un día en las carreras conduciendo cars con el menú más selecto que en verano puede transformarse en una barbacoa al aire libre. 6, 12, 16, 24, 34 megas. Estamos en el aire. No importa dónde vivas. Simplemente navega sin límites con Wi-Fi Baleares. Más información en wifibaleares.com y en el teléfono 902 001 971. I'm gonna love you like nobody's loved you. Come rain or come shine. High as a mountain and deep as a river. Come rain or come shine. Quality Center, concesionario oficial Land Rover en Baleares. El Ren Arena es converteix per unes hores en laboratori on els pilots que disputen la Copa Balear de Velocitat cerquen el ritme en vista a la gran cita del 3 de novembre. Hores de feina obscura cercant l'engranatge que pugui donar aquell parell de dècimes que marquen la subtil frontera entre guanyar o caure. Cada retoc s'ha de provar la pista per comprovar la seva eficàcia i els resultats no poden ser més fiables. Avui, les tandes són cronometrades de manera oficial. Tothom sabrà exactament a quin punt es troba. Una preparació per la carrera que tenim el pròxim dia 3 de novembre, que serà el Campionat de Balears de velocitat, que entraran, ja t'he dit, les categories
fins a 1.000, la categoria fins a 600 i la categoria dels infants. Surten nins de 8 a 15 anys. Els menuts i adolescents roden amb motos que arriben fins als 140 centímetres cúbics. Tampoc no falten les Pre-GP o les 125, algunes de les quals fins i tot són models de sèrie modificats per a l'ocasió. Avui és un dia especial per als alumnes de les diferents escoles de la Federació Balear de Motociclisme. Joan Miquel Jaume o Paco Sánchez respiraren l'ambient particular que sempre destila la competició. Però no penseu que aquest cronotest només és un joc de nins. Bèsties de dues rodes d'entre 600 i 1.000 centímetres cúbics apareixen per Llucmajor amb decibelis que anuncien la seva potència i pilots disposats a deixar la seva empremta. Noms com Daniel Vadillo, José Luis Silvestre o Laureano Almazán feren voltes i voltes creant els automatismes necessaris per afrontar l'hora de la veritat amb garanties. També volia provar Enrique Arjona. Hace 3 veces que vengo a entrenar con esta moto. De momento me va bien. Ahora veremos, el día 3 hay una carrera, veremos cómo me va. Les seves aspiracions foren bones perquè va baixar del minut 27 segons i presenta candidatura a la gran cursa del 3 de novembre. No surt també un veterà de l'asfalt com Tomeu González. Sap que pot rendir més, però s'ho pren amb filosofia. Avui un poc regular. Sí, el circuit tampoc no estava massa net i ha costat, però bé, no hem caigut, que és l'important. Tomeu somriu resignat, però amb la tranquil·litat que porten 10 anys d'experiència. Bueno, fa el 2003 o 2004 vaig començar a córrer en quads. I després el 2006 o 2007 vaig començar en la velocitat i he estat un parell d'any aturat i vaig agafant i mollant. Juntament amb ell, trobam una de les joies de la corona del nostre motociclisme que després de completar un gran any de debut a la Red Bull Rookies Cup no pot deixar la moto aturada. A destacar que tenim aquí en Joan Mir, que amb una Moto3, que és l'única que hi ha aquí a Sevilla, està fent la Rookies Cup, ha quedat molt bé, la classificació per ser el primer any, i avui poden disfrutar del seu pilotatge, que és escandalós. Miquel Àngel Gamarra no estalvia adjectius cap al talent pur d'un pilot que no oblida les seves arrels. Vejam com li va anar la jornada a Joan Mir, el flamant novè classificat de la Red Bull Rookies Cup. Avui l'entrenament m'ha anat bé, bastant bé. Primer he entrenat a l'escola de la federació i després he rodat un poc en aquestes tandes i més o menys està anant bé. Han romput han tingut un problema en la cadena, però bueno, ja ho han solucionat i espero encara de cara a les següents tandes vagi millor. Sempre optimista en Joan, que avui ha de deixar de banda la KTM amb la qual enguany ha visitat traçats mítics com Jerez o Silverstone, on va pujar al podi. Això sí, cerca aproximar la mecànica a la seva muntura habitual. Bueno, això és una Honda RS 125 Gran Premi, que li hem adaptat un motor 4 temps, perquè ara jo corro amb un motor 4 temps i és millor. I aquest motor és un motor de CRF 2,5 de motocross i que l'hem adaptat en aquest xassis. Al final, Joan i la resta de companys de les dues rodes completaren un dia les carreres ben intens, però que només suposa el pròleg del que vendrà el 3 de novembre. Allà, el jutge que tots coneixeu tornarà a parlar sense articular paraula. Allà, al Renarena, es decidirà la Copa Balear de Velocitat 2013, perquè una vegada més, l'asfalt dictarà sentència.
Arriba el moment de demostrar la vostra saviesa envers del Planeta Motor amb la pregunta d'Ali Gas. En poques setmanes resoldrem l'enigma que vos hem plantejat, així que aneu vius si voleu guanyar un curs de conducció oferit per AIP. Vos recordam la pregunta que heu de respondre. Quants de pilots espanyols han guanyat una prova del World Rally Car? 3, 2 o 1? Si teniu la resposta, ens la podeu enviar a través del web del programa www.daligasib3tv.com. Entre tots els que encerteu, només una persona serà l'afortunat o afortunada que es faci amb un curs de conducció AIP per millorar el vostre pilotatge. Recordeu que el temps s'esgota. Molta sort a tots! Una de les empreses totèmiques del Planeta Motor aterra a les Illes Balears amb l'aval de més de 60 anys d'història i un futur de potencial incalculable. Ens referim a Tata Motors, que ha inaugurat el seu primer centre a Mallorca, on trobareu els millors models de les marques emblema de la companyia. Ubicat al carrer Mare de Déu de la Victòria, número 14, al costat del carrer Aragó de Palma, aquesta instal·lació vos permetrà conèixer i adquirir les darreres creacions de Tata. L'Ària, el Xenon i el Tata Vista exemplifiquen una filosofia que mira de mesclar preu competitiu amb prestacions de garanties. Fa uns anys era una empresa desconeguda, tot i aterrar a Espanya fa 2 dècades. L'adquisició fa 5 anys de ni més ni manco que Jaguar i Land Rover, 2 icones que brollen història automobilística, es pot considerar moment fundacional de l'expansió mundial de Tata, una mostra clara de l'enlairament econòmic de la Índia. Perquè parlam d'un gegant armat amb xifres monumentals, ingressos que superen els 100.000 milions de dòlars anuals, més de 25.000 treballadors arreu del món, presència als sectors més diversos de l'automoció i darrere tot això, un llinatge que ens pot sonar exòtic, però que és sinònim d'èxit empresarial. Tata. La darrera branca de la nissaga, Ratan Tata, es va retirar a finals de l'any passat, just en complir 75 anys, i després de 2 dècades al capdavant d'un imperi que va heredar del seu oncle. Ell va agafar les regnes de la reinvenció total d'una companyia que van prendre quasi com una obsessió la idea de fer un vehicle accessible als seus compatriotes, fins al moment usuaris de motos. A països com la Índia, això significava rebaixar el preu fins a límits desconeguts fins al moment. Calia fer un exercici d'inventiva en quant a materials i disseny, però no comprometre la seguretat. El desafiament va concloure el 2009, amb una fita coneguda com a Tata Nano, batiat com el vehicle més barat del món. El seu cost és de $2.000 i any rere any s'ha renovat per aconseguir unes vendes de més 300.000 unitats. El Tata Nano també el podeu adquirir al recent inaugurat concessionari de Tata Motors a les Illes Balears, on descobrireu que la idea de democratitzar la possessió d'un cotxe, aquell somni d'un empresari de Bombay, és ben vigent i no era cap quimera. Són les diligències del segle XXI, però els cavalls que tiren d'elles viuen dins les seves entranyes i no són de carn i ossos. El monumental desert americà acull el Campionat de Bajas, una competició que és pura adrenalina. La velocitat és considerable, tot i la irregularitat d'un terreny reconvertit en circuit improvisat, que obliga a tenir unes suspensions perfectes. Autèntics monstres de més de 400 cavalls de potència que ens regalen imatges impagables.
Queda clar que els Estats Units i Mèxic tenen espai de sobres per disputar aquestes quilomètriques curses, germanes dels Rally Raids europeus i que tenen en la Baja Aragón un característic representant. A cada pam apareixen noves possibilitats per posar a prova la resistència d'aquestes estructures, desnivells i canvis de ressant constant que exigeixen suspensions d'alta tecnologia, de doble via i amb triangles en forma de ballesta. L'objectiu és tenir una suspensió independent per a cada roda i atorgar l'estabilitat necessària per sobreviure a l'infern del Campionat Americà de Bajas. I ara és el moment de programar el GPS per saber quins són els esdeveniments que els parroquians del motor no vos heu de perdre. Encara hi sou a temps d'anar fins a Cala Sant Vicenç, on aquest cap de setmana es decideix el Balear de muntanya. La pujada eivissenca de referència compleix 3 dècades de la millor manera, coronant Llorenç Rubí o Pedro Mayol com a nou rei de les altures. La història es decideix i encara podeu viure-la en directe. Baixem al terra per sentir la pols del camí, les curses frenètiques entre bots i revolts que exigeixen cura extrema amb la moto. La setmana que ve arriba una de les grans competicions del motocross balear amb la Copa Consell de Mallorca. La cita serà al circuit 100 Emocions d'Inca. Sense sortir del cor del Rei Gai, per a que no vos queixeu de que no vos avisam en previsió, recordeu que el 9 de novembre arriba el Rally Dijous Bo, una prova multitudinària que sempre mou gran quantitat de públic en el marc de la gran fira que celebra Mallorca. I abans de tancar paradeta, volem felicitar Luis Salom pel seu triomf al circuit de Sepang, que li deixa el Mundial una mica més a prop. Rins ja és a 14 punts i Viñales a 26, quan només queden 3 curses. Aquest cap de setmana a Austràlia, el somni pot quedar a tocar. Ja amb un nou èxit de Luis Salom veu la bandera a quadres aquesta edició de Dalt i Gas, però tranquils, perquè la setmana que ve tornem amb més continguts pels enamorats de la velocitat i la benzina. Fins aleshores ens podreu trobar al web del programa www.daltgasib3tv.com i també als perfils de Facebook i Twitter. Ja ho sabeu, gaudiu de la vida i Dalt i Gas! Mm-hmm.